Són la veu dels pobles de Mallorca. Les publicacions municipals fan front a la crisi i mantenen el nombre de lectors. L'Associació de Premsa Forana s'ha reunit aquests dies a Porreres per debatre entorn del passat, del present i sobretot del futur del periodisme local. Representants de diverses revistes han compartit experiències. Són els germans petits de la premsa de les Illes, però mantenen el tipus davant la crisi. Tot i que l'actual situació econòmica els ha fet perdre un 30% dels anunciants, el nombre d'exemplars venuts continua sent el mateix. La proximitat és una de les seves millors armes per fidelitzar els lectors. I ara també volen adaptar-se a les noves plataformes d'informació. Per mitjans digitals són molt difícilment rendibles econòmicament. La gent encara no deposita la seva confiança en ells i crec que especialment en els pobles per inserir la seva publicitat. Per tant, és molt difícil que aquests mitjans se puguin finançar. De moment, això és una porta oberta a la possible entrada de mitjans digitals. Enguany, l'associació celebra els seus 30 anys d'existència. En 3 dècades, el nombre de publicacions ha passat de 8 a 42. Per això, a Televisió de Mallorca també tenen el seu espai. Cada cap de setmana, després dels informatius, vos acostam a una d'aquestes revistes.